Pas endavant dels bordegassos aquest dissabte a Tarragona, on s'han estrenat enguany amb la Torre de Set en una diada que també els ha servit per seguir sumant 5 de 7 i rodar l'estructura de 4 de cara a afrontar imminentment el carro gros. I és que els vilanovins volen descarregar el 4 de 8 a Berga diumenge que ve. De moment a Tarragona segueixen les bones sensacions i el rodatge pels groc-terrós. Van acomplir el seu gran objectiu del dia, una actuació convincent dels bordegassos de Vilanova aquest dissabte a Tarragona, a la diada del local de la Colla Jove. Els vilanovins van anotar-se a la primera torre de 7 de la temporada. Després d'haver-ne descarregat 3 de senceres als assajos d'aquesta setmana, la confiança era màxima i va ser el castell de sortida. Una torre ben agafada des del començament que va pujar amb molt bon ritme i que en tot moment es va mantenir sota control. La velocitat de la canalla també va ser molt destacable. Era la primera torre de 7 per l'aixecadora i per un dels dosos. A la segona ronda els bordegassos van completar el 7è 5 de 7 de la temporada, un castell que va tornar a servir per donar rodatge a molts castellers del tronc i que en aquest cas va servir també perquè un dels dosos fes el seu primer castell de 7. A la tercera, els vilanovins van optar pel 4 de 7, un 4 lleuger amb terços del castell de 8 al pis de segons, que va servir tant per seguir polint el 4 de 8 com per fer-hi pujar l'aixecadora, que havia debutat 2 setmanes abans. Els assajos de les darreres setmanes, combinats amb la solvència a plaça, han fet que el cap de colla, Marcelí Ferrer, ja hagi posat data per descarregar el primer 4 de 8 de la temporada. Serà el proper diumenge 11 de juny a Berga, la cita escollida per afrontar el carro gros bordegàs. Dissabte els vilanovins actuaran també a l'Arbós. Pel que fa a la resta de colles, l'amfitriona, la Jove de Tarragona, va descarregar el 5 de 8, el 3 de 9, el més matiner de la seva història, el 4 de 8 i el Pilar de 6. Els castellers de Terrassa van completar el 3 de 7, el 5 de 7, el 4 de 7 i el Pilar de 5, mentre que els nois de la Torre van anotar-se el 3 i el 4 de 7, a més del 4 de 6 amb l'Agulla i el Pilar de 5.